Fira Multimèdia està en Fitur i en Jordi Linares, el president de l'associació Turismo Alicante Interior, que van a presentar un show cooking de cafè, licor i pericana. Molt bon dia, què tal? Pues així estem en Fitur un any més i la proposta d'enguany de l'Associació Provincial Turismo Alicante Interior, com bé has dit tu, és un show cooking que es basa en el que és ensenyar a cuinar al públic o a la gent un plat tradicional. Vol dir que vendrà un xef especialitzat, en aquest cas de l'Hostal Savoy, a mostrar com es fa aquest plat tan tradicional que és la pericana, i per una altra banda també degustarem cafè licor, de Licores 5, i vins d'Alacant de Bocopa. I Jordi, això qui ho fa possible? Bueno, sobretot que la gent tingui clar que principalment això s'ha pagat en diners dels empresaris i amb el recolzament del Patronat de Turisme Costa Blanca, que ha col·laborat, i gràcies també a la col·laboració de l'Ajuntament d'Alcoi. Vol dir que és un acte especial per professionals i on anem a aprofitar per fer contactes i networking i parlar sobretot, que és el que ens interessa a nosaltres, de l'interior de la província d'Alacant. Parlant de networking i de contactes, quin és el resultat satisfactori que esteu obtenint així en la fira? A una fira es ve a vendre, el seu nom i per què es fa una fira és a vendre, i la veritat és que Fitur moltes voltes s'ha gastat simplement per a passejar-se o pegar una volteta, i nosaltres, els professionals, sí que venim a fer negoci. Tenim tancades diverses reunions, però sobretot el que anem a fer del show cooking és que hem convocat a moltíssims proveïdors, plataformes turístiques per a que vinguen. Tenim confirmada la presència d'Escapada Rural, Ambia Tours, Rise Tours, que porten a lo que són turistes de països belgues, Països Baixos, Alisa Tours, que són de països de l'est, de Rússia, després Costa Blanca Tours, que treballa tot el tema de finlandesos. Entonces la idea és, en un Gaude Plis Play o en un bon vi de la província d'Alacant i en pericana, pues dir-los les meravilles que tenim en l'interior de la província d'Alacant, en Alcoi, Cocentaina, Muro, Ibi, Castalla, Onil, per a que si ells ja treballen aquest turisme en Benidorm, pues el puguen dur a lo que és l'interior, perquè a 40 minuts, a 30-40 minuts de l'aeroport d'Alacant tenen un panorama, un paisatge, una gastronomia completament diferent a lo que poden veure en la costa. I jo crec que és una bona oportunitat de que mentre fem la pericana parlarem un poc i ens ensenyarem tot l'interior de la província d'Alacant. Es pareix una idea meravellosa i estem desitjant veure com feu la pericana i el cafè licor i que totes aquestes expectatives es vegin complides i tots els potencials turistes vinguen a veure'ns. Pues ojalà, gràcies una volta més també a Multimèdia per donar-nos aquesta oportunitat de comentar-vos què anem a fer així, i esperem que la fira siga bona per tots, tant a nivell de destinació turística com a nivell dels propis empresaris que han vingut així a intentar que cada volta més l'interior d'Alacant siga un punt de destinació turística. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Bueno, aquí nosotros no se trata de negocio, se trata de poner Alcoi, de que Alcoi esté donde tiene que estar y entre todos que vayamos haciendo, cada uno en la medida de sus posibilidades, pero siempre en pro de que la ciudad, de que Alcoi se sitúe, suene y consigamos estar ahí siempre. Bueno, ha estat escandalosament, una cosa extraordinària. La gent, han passat 2 i 3 voltes a veure Plis Play, algo impressionant, impressionant. És bonico, no?, portar el Plis Play a Madrid. Pues sí, és una experiència que jo ja me n'havia fet alguna en Madrid, evidentment, perquè tu saps que en va l'Alcoià sempre s'emporta, i més jo, si no se'n coneguen, la botella darrere. Però avui ha sigut una cosa especial, donar a provar a tanta gent i veure les cares que fan, que veus que més d'un diu «Eso está bueno, yo vuelvo a pasar ahora». I tu què has vingut a fer així? Jo he vingut a promocionar la festa de cartagineses i romanos. Jo és que vinc al Alcoi, però estic vivint ara a Cartagena. Aleshores l'any passat vaig conèixer la festa de cartagineses i romanos que fa setembre, i com ara la festa me'n vaig apuntar també. Vaig sorgir l'oportunitat de vindre a Fitur i així estic. És que Alcoi i Cartagena són un poc rivals ara actualment per l'Alcoià. Sí, la veritat és que sí, no paren de recordar-me-ho. Sempre estan xinxant-me el futbol, però al fi i al cap sempre fa falta. No, i de l'Hèrcules no parlem. No, de l'Hèrcules no. L'Hèrcules no. Sempre ho guanyem. Tampoc és això. Parlant de coses interessants, este xic el conec jo i m'ha sorprès de veure-lo així, perquè és de la meva fila, i és Xano, no? Som el grup de la fila Xano. I vaig dir me'l trobi al Xano vestit de
me se n'ha passat de bando Alfonso. Una anécdota total.